El Cinema Catalunya acull el cicle Rodat a Terrassa. Seran tres sessions els dimecres 19 i 26 de juliol i 2 d'agost en les que es projectaran Un monstruo viene a verme, Tercer grado i Los últimos días. Les pel·lícules començaran a les 10 de la nit. El preu de l'entrada serà de 4 euros. La iniciativa vol donar a conèixer algunes de les pel·lícules que s'han fet al Parc Audiovisual i els exteriors ubicats a Terrassa i Rodalies. El 19 de juliol es projectarà, en versió original subtitulada Un monstruo viene a verme, de Juan Antonio Bayona, la història d'un nen de 12 anys que, després de la separació dels seus pares, s'ha de fer responsable de casa seva quan li diagnostiquen càncer a la seva mare. Dimecres 26 serà el torn de Tercer grado, òpera prima del terrassenc Geoffrey Cowper, que assistirà a la sessió a presentar la pel·lícula. Un thriller en el que un pres amb permís de cap de setmana i un stripper es veuran implicats en un atracament del que en són testimonis. En la darrera sessió es podrà veure Los últimos días dels germans Àlex i David Pastor. La pel·lícula ens porta a una Barcelona postapocalíptica durant l'epidèmia d'un misteriós virus que mata de forma fulminant. El cicle Rodat a Terrassa forma part de les activitats organitzades amb motiu de la candidatura de la ciutat per entrar a formar part de la xarxa de ciutats creatives de la UNESCO en l'apartat de cinema. Precisament per promocionar la candidatura de Terrassa, el cineasta terrassenc Antoni Verdaguer està rodant un curtmetratge pel que necessita extras. Les persones interessades s'han de posar en contacte prèviament amb el Cinema Catalunya, on es farà l'escena el proper dimarts 18 de juliol entre les 5 de la tarda i les 8 del vespre.